Joel, quina és la cosa més boja que has fet per amor? Bueno, a mi una nòvia que tenia em va deixar. De fa bastants anys. Posa la música que tu consideris. És trist, és trist, no? És tristíssim. És com trist, ridícul. Vale? I em va deixar i jo em vaig tornar una mica boig de mare de Déu, no? L'he de recuperar, però des de la depressió. No? És com tu intentar reenamorar una persona completament deprimit. No sortirà bé, segurament. I llavors me'n recordo que vaig tenir la idea. De veritat, tio. És que no, cada vegada que hi penso. Un avió? No. Vaig anar al Menkes. El Menkes és una botiga de disfresses de Barcelona. I vaig comprar unes ales d'àngel. Que te les posaves com a un d'allò. Tio, és que no sé què em va passar pel cap. I em vaig presentar a casa seva, tio. Ara us esteu pensant que portava jo les ales d'àngel. No. Li vaig regalar les ales d'àngel. En plan, ets un àngel. Hòstia puta, és que Déu meu. I, bueno... I no, o sigui, ella no va entendre... No va riure. La metàfora. No va anar gens bé. I al cap de 2 dies em va trucar en plan, avui no estaré a casa, vine a recollir les coses. Les ales. I vaig anar a recollir les coses, i estava allà a recollir les coses, i a l'habitació on dormíem hi havia una paperera i estava plena de condons fets servir. I ella i jo no fèiem servir de condons. I feia, doncs res, 5 o 6 dies que s'havia passat la cosa, saps? Les ales encrustonades, no? Igual se les devia posar per follar, vés a saber, tio. Vols dir el nom? És que ara me'n vull anar a casa meva. Ara.